aquest 5K. Urbans de Manresa. Ni més ni menys. Dorsal 648 cap a dintre, guanyadora, enhorabona. Amb un temps de 21-26, la guanyadora d'aquest 5K. Mentre arriba la segona, l'Olivia, enhorabona, fent un últim esforç, clar que sí. Arribada en família també. Avui aquí a Manresa, classificada. La Charlotte, dorsal 525, que arriba en aquests moments. I la Lídia, també, fort aplaudiment per amb ella. Acabant aquests 5 quilòmetres de la 17a edició del 5K i 10K Urbans de Manresa. Nova arribada, dorsal 653, cap a dintre. Sprint final pel Raül, enhorabona. Enhorabona, Jordi. Últim esforç, clar que sí. Fort aplaudiment per la Candice, que arriba en aquests moments. Vinga, Ferran, cap a dintre. L'Adam, la Cristina. Fort aplaudiment per amb ells, més aplaudiments perquè hi ha més arribades aquí al passeig Pere III. La Inoa, el Gerai, en Marc, fent un últim esforç per batre 5 quilòmetres. La Paula Bautista, que ha estat la guanyadora avui d'aquest 5K aquí a Manresa. L'Ignasi, que també arriba en aquests moments, enhorabona. El Jordi, enhorabona, campió, cap a dintre. I la Xènia, que també arriba en aquests moments, aquí al passeig Pere III de Manresa. Fort aplaudiment també. El Josep, clar que sí, cap a dintre. Som-hi, enhorabona, Josep. Enhorabona, dorsal 541, el Jordi i el David arribant en grup. Fort aplaudiment per amb ells. No para d'arribar gent avui aquí a Manresa, no paren d'arribar corredors en aquest 5K i 10K. El José Luis, la Chantal, cap a dintre. Loreto, que arriba en aquests moments, enhorabona, cap a dintre. Laina, cap a dintre, enhorabona. Més corredors que van arribant, en Jordi. El Joan, dorsal 651, vendida, la Elsa. Dorsal 647, cap a dintre. Enhorabona, clar que sí, aixecant els braços. Aquí guanyem tots i cadascun dels que corren, guanyen avui aquí a Manresa, en aquest passeig. L'Ariana saludant, clar que sí, cap a dintre, enhorabona. Gemma cap a dintre, clar que sí. En Lluís, també que arriba en aquests moments. Enhorabona.
Víctor, cap a dintre, clar que sí. De Dauca. Serà de ben segur el guanyador. La Sílvia, mentre arriba la Sílvia, braços amunt, clar que sí, dorsal 650, cap a dintre, la Mònica. Així doncs... No lo sé. I el Marià, i la Montserrat, la Laura, cap a dintre. L'Ariadna, cap a dintre. José, cap a dintre.